Entscheide den richtigen Platz. Wenn er mir das noch mehr lapidar sagt, dann ist er wieder richtig. Ja, ich bitte. Ja, ich bitte. Ja, ich bitte. Estar en un lloc on fa 7.000 anys han estat persones, han vingut com a un referent religiós, han vingut ací a fer les seues pintures, a fer les seues activitats, és algo important. Estem a la Sarga, anem a veure una de les visites guiades que es fan cada mes. Pues intento fer un xicot de resum super ràpid i us faig una xicoteta introducció de què és la Sarga i per què és un lloc tan interessant. Concretament, el lloc on estem, la Sarga, això és un santuari prehistòric del Neolític. El que és la Sarga, el lloc on ens trobem, és un santuari d'arbre. La diferència entre el que podem dir d'Altamira i el que ens trobem ací a la Sarga és que Altamira és més antic, són pintures del Paleolític. En canvi, el que tenim ací, la Sarga, són pintures neolítiques. Les pintures de la Sarga són més contemporanes, tenen una antiguitat de 7.000 anys abans de l'actualitat, de 4.000 abans de Crist. El lloc on ens trobem, la Sarga, és un santuari. Si fem un paral·lelisme amb l'actualitat, el que feien ací ara fa 7.000 anys els primers grups neolítics que es van assentar en aquestes terres 4.000 abans de Crist, era el que fem nosaltres quan fem una romeria. Quan nosaltres anem a una romeria i a una ermita, és el mateix que segurament es produiria ací ara fa uns 7.000 anys d'actualitat. És a dir, aquests grups es reunirien ací determinada època a l'any i rendirien culte a la seva divinitat que estaria vinculada a l'agricultura, a la fertilitat de la terra, i segurament seria una forma també d'expansió cultural, com fem nosaltres una romeria. A part del component religiós, una romeria també és una reunió d'espartiment i de diversió, perquè segurament tu podries ajuntar-te amb la teua germana que estava casada amb algú d'un altre vall, els xiquets jugarien entre ells, i això és el que és la Sarga. La Sarga és un santuari, aquesta gent no vivia ací. És a dir, en determinada època a l'any, o segurament en una determinada festivitat de tipus agrícola, aquests grups que es van instal·lar ací al 4.000 abans de Crist, que és la màxima clàusula de la llei Patrimoni Històric Espanyol del 85, que vol dir bé d'interès cultural, és a dir, que s'han protegit des per l'únic. A l'any següent, en l'any 98, la UNESCO va declarar tot l'art rupestre de l'art mediterrani patrimoni humanitat. És a dir, que la Sarga és patrimoni humanitat, però també qualsevol tipus de representació artística rupestre, encara que sigui en un barranc perdut. Un altre hitus que podeu observar si heu vingut d'antic és que abans es pujava per una senda de cables. Les últimes coses que s'han fet en la Sarga ha sigut el camí d'accés per el que heu pujat, que és aproximadament de l'any 2008 o 2009, i el nou tancament que s'ha fet a Barranc. El seu país, entre comentes. També es troba en un lloc d'entrada natural a que és la vall d'Alcoi i Cocentaina. És a dir, si tu vens des del sud d'Alacant, si tires cap a aquesta part que és la província, si vens des de la vall de Vinalcó, pujaries per la vall de Biar, a plegadís a la Folla Castalla, i una volta que puges ací a la canal, et trobaries el que diem el santuari, i l'entrada prehistòrica e històrica a que és la vall del riu d'Alcoi seria per ací, per este part. Y vamos al mismo sitio. ¿Qué quieres, Dora? ¿A ver, Dora? L'any passat eren dos matins, un dissabte i un diumenge al matí. Enguany s'ha retallat un poc a un matí, el matí del diumenge,
I el que podem observar en la sarga, tenim tres estils artístics, no? Tenim l'estil artístic més antic, que és l'anomenat el macroesquemàtic, que és el primer estil artístic que està vinculat als primers grups neolítics, ara fa uns 7.000 anys. Després tenim l'estil artístic, l'art llevantí, que és el més extens per l'est de la península ibèrica. El macroesquemàtic solament es troba així en el nord de la península d'Alacant, i el llevantí és molt més extens, no? El podem trobar des del sud del sud-est d'Andalusia, tot el que és el País Valencià, Múrcia, Catalunya, i part d'Aragó, Terol, Albacete i Conca. I després el tercer horitzó que em podeu veure a la sarga és l'anomenat l'art esquemàtic, no? Que són figures individualitzades i reduïdes al mínim, no? En quatre traçats. I si us doneu compte, el que tinc darrere de mi és tot un abric que es va netejar fa ara uns 10 anys i va deixar a la vista tot un conjunt de figures llevantines, no? Tenim una casa de cabres, no sé si es veurà en el vídeo, però es veu darrere de mi un conjunt de cabres, que n'hi ha arquers que estan hostigant-les, i després per així tenim altres figures destacables que podria ser com este xicotet arbre d'ací amb un arquer damunt, i unes figures així curioses que podrien ser com dos xiques i un adult, val? I una cabra per allí que està despenyant-se, no? A part d'això, segurament trobem també el parc, segurament que tot això estaria pintat però ha desaparegut, i si algun dia es neteja el pam este de per ací, d'ací dalt, pot ser que es fan les jornades de portes obertes, solen vindre poca gent. És, a mesura que van passant els mesos, comença a vindre més gent, no? Ara segurament hauran vingut uns més de 30 persones, no? Que està bé. Però normalment quan es fa agost, setembre, les últimes, és quan comença a vindre més. Més curiositat, segurament l'escena de baix, l'escena que hem vist, l'escena de parets de recol·lecció de fruits, de dos arbres, pot ser la que més impacta. I també els grans cèrvols, no? Perquè són les figures més impactants, no? Perquè tu entres a l'abric i el primer que veus són el conjunt de cèrvols, que és el que més impacta, no? La gràcia i la desgràcia que tenen aquestes pintures, la gràcia és que en voltes de ser pintures a interior de cova, són pintures en abric, no? Llavors, el que podem dir que és la visualització i el lloc on es troben el que és les pintures, dona un marge d'interpretació, no? De segurament del paisatge que van observar aquestes comunitats, no? Ara fa uns 7.000 anys, no? La desgràcia que té aquestes pintures és que ens han aplegat de miracle, no? Perquè si us doneu compte, els cèrvols estos porten ací 7.000 anys, no? Llavors, porten sota els influxos dels factors ambientals i climatològics durant 7.000 anys, no? Si observeu ací els cèrvols i altres motius diferents que no podeu reconèixer, per aconseguir el que és la pintura, tindries que aconseguir òxid de ferro, mineral, el matxacaves, i una volta amb la pols de l'òxid de ferro li sumaves un aglutinant que podia ser una sàvia vegetal o un greix animal, no? Una volta que tenies aquestes components més claves, ja podem dir que tenies la pintura. I quines formes per a pintar podries tindre? Segurament tindríem les mans, els dits, i podies també pintar amb pinzells que podien ser d'origen, amb pinzells de cabell humà, cabell animal o fibres vegetals, no? I fins i tot també plomes, no? Un altre motiu, si vos fixeu, este cèrvol té un color roig més clar, així tenim uns motius, que així, els veieu que així? Motius d'un color roig més fosc, val? Darrere de mi, en este panell, tenim una superposició d'estils. Tenim el que s'anomena art macroesquemàtic i art llevantí. Val? Els cèrvols són el que s'anomena art llevantí. Mentrestant, que aquests xicotets emotius d'un color roig més sagnant
És el que s'ha anomenat armes esquemàtiques. Entre la Serra Benicadell, Aitana i Mariola es van assentar aquests primers grups. Val? De la província d'Alacant, del nord de la província d'Alacant i vinculat a la plegada dels primers grups, neolítics, val? De ramadors, ramaders i agricultors. Val? Ací veieu una figura humana. Això és un orant macroesquemàtic. Val? És una figura molt vasta, amb un traçat molt gruixut, i si us doneu compte, les figures dels orants macroesquemàtics estan en una posició orant, evidentment, no? Amb les mans alçades al cel, ja ho tenim el cap, el que és el tronc, els dos braços alçats al cel, i la part important d'aquesta figura és que superposat a ell tenim un cèrvol llevantí. Val? I així que sembla això que sigui un 4, és en realitat és el peu, que sí, segurament això ha sigut, tota aquesta part de la pintura ha sigut víctima de vandalisme. El que podem dir del que és el paquet neolític, no? Al voltant d'ells. I el que és la sal que continua utilitzant-se durant els següents mil·lennis com a santuari, no? Podem dir que, en teoria, estos serien els iaios, però continuen venint gent, no? I representen damunt del que és l'art macroesquemàtic un altre estil artístic completament diferent, que és el que s'anomena argila. Estan estilitzades, que semblen fideus. Ah, sí? Són arquers llevantins. Si n'hi ha un altre que ha perdut el cap, però encara es veuen els braços, els cols, els peus, si n'hi ha un altre. Ah, sí, n'hi ha un altre, dos que estan un color més desapegut, no? Si n'hi ha un altre, i tots porten arc i fletxes. Val? Estan hostigant a un grup de cèrvols. Tenim dos fletxes. Veieu aquesta línia d'ací? Aquestes dues línies? Sí, sí. Són dos fletxes que té el pit. Si us fixeu ací al ventre, veieu una... La xicoteta línia és una fletxa també. I si us fixeu en la boca, estem anant sang. Val? En esta part de l'abrigo, segurament on estan tots ells, s'ha perdut la pintura, però aquí s'observa que ha quedat algo d'art. Sabeu algo? Si us deis cuenta, mirad aquí. Estas dos cosas están extrañas. ¿Vale? Son dos árboles. Están como cargadas de fruto, ¿no? Con bolitas. Y por abajo están cayendo bolitas, ¿vale? Si os deis cuenta, aquí, encima de este árbol, hay dos líneas, ¿vale? Si empezáis a seguirla, se junta en una y va a la mano de un individuo que hay aquí, debajo de este gran arquero levantino, ¿lo veis? Es una escena de vareo, de recolección, una escena única, precisamente se encuentra aquí en la sarga. Y luego, en esta parte, encima de esta pequeña figura, de un arquero levantino. Si os dais cuenta, mirad las piernas, como se representa la musculatura, los gemelos, el talón. La mano derecha se ven los cinco dedos, a la figura lleva una pulsera. En la izquierda lleva un cerrada la mano, lleva un arco y un conjunto de flechas. ¿Vale? ¿Lo veis aquí el arco? El cordel. Ahí. Y luego en la cabeza lleva como plumas. Unas plumas, ¿vale? Lo que es para limpiar la pintura es un trabajo muy detallado y casi manual. Y con instrumental casi quirúrgico. Ya, y me voy a preguntar. Veieu ahí la figura que us he parlat abans, el serpentiforme, macroesquemàtic, està així. La veieu així, no? Pots veure una S invertida, val? Pots veure una representació d'un riu, un meandre, no? Una altra figura macroesquemàtica, que pot ser paregut a un orant, però multiplicat, no? Si us fixeu, aquesta figura que sembla una U, són un conjunt de mans implorant al cel, com tres garres, no? Les veus ahí? Són com manos, no? Que estan alzades al cielo, ¿vale? La sarga. ¿Lo veis, el dimoni, el buixó de la sarga? Una figura xamànica.
altres motius que segurament estiguin vinculats amb el cicle agrícola, si us fixeu. Tenim el que s'anomena el timoner bruixo de Sarga, una figura xamànica que porta dos banyes, no? Cabra esquemàtica. Si veieu així, tenim un color roig així que també està un poc perdut, però si feu ull sí que es veu. Tenim el cos, les banyes, les potes del davant i les del darrere. La veieu així? Pues, el que tenemos detrás es esto. ¿Vale? Es un conjunto de cabras. También, todas las, ¿veis, estas, ¿veis las cabras? Sí. Están siendo hostigadas por un conjunto de arqueros también. ¿Vale? Si os dais cuenta, esta pequeña figura de aquí, muy esterilizada, es un arquero, que es esta de aquí. ¿Veis, no? Con una pose de ataque con el arco. Luego ahí hay más figuras humanas. Por ejemplo, aquí tenemos una que es esta de aquí, ¿vale? Que ha perdido la cabeza. Otra cosa curiosa de que es la pintura en abrigo es lo difícil que es pintar, ¿no? Porque si os dais cuenta, tanto aquí como abajo en los ciervos, si os habéis fijado en comparación con el arte macroesquemático, cuando habéis visto el orante, ¿no? El trazado ese tan grueso y tan digamos, irregular, es como han pintado de calidad el ciervo, ¿no? Como un solo trazado te hacen la parte de arriba, y las piernas, las pezuñas, las orejas. Otro arquero que es igual de grande que el arquero de arriba y el árbol, ¿no? Luego, en esta parte de aquí, tenemos dos figuras, pasa que no las veréis porque están muy perdidas, que están peleándose. Dos figuras de vacunas también. Parece que uno va a atacarlo a muerte con un arma blanca, con un cuchillo. Al arribo nos ha llegado esto, tap, tap. Digamos como una máquina del tiempo, ¿no? Tapado por la sociedad, pero para que podamos admirar la obra. Y aquí yo acabo la visita. ¿Os ha gustado? Sí.